3. Avui celebrem el 9 d'octubre, que és la festa de tots els valencians. Per a vosaltres us dediquem un poema de Teodoro Llorente, que parla de la gent senzilla del nostre poble. Ara que estem prop del migdia i tenim ganes de dinar, ens anirà bé aquests versos sobre un plat típic valencià. Arròs sense sols i naps. Per l'horta, tocant migdia, plens d'infantil alegria, dichosos i satisfets, tornaven a l'alqueria. Dos pobres fematerets, Nacho i Marc. L'un i l'altre, a l'escoltar les 12, cançó de queixa, els cridaven a la llar, tingueren una mateixa idea, la de dinar. El més menut, que li guanya l'altre que l'acompanya en vigor, li digué així: Si fores el rei d'Espanya, què dinaries tu avui? Alçant el front ple de raps i soltant la llengua prompta, li contestà: Que no ho saps? Quina pregunta més tonta! Arròs sense sols i naps. I tu? afegí el major. El menut llançà un sospir i torcant-se la suor li replicà: Què he de dir si tu ja has dit lo millor? A continuació, escoltarem els nostres músics i ens prepararem en rogle cada classe per a ballar. Que visca la festa dels valencians! Que comence la música i tots a ballar. 1, 2, 3. Un, dos, tres.